Bueno, avui no hem tingut temps de gravar cap vídeo. Tu has gravat algun? No. Mira que està fent coses, perquè tot el que he fet... Fatal. Però ara tenim un plan, que és que hem d'anar primer a comprar un ràdio pel Sam, a buscar-ho. I després quin plan hi ha, Sam? Avui en Jan i en Pol no ho saben, però anirem a dormir otra vez a la Hobbies. Jo sé. A veure, Sam, què ha passat? Què hem trobat? Però què és això? Sam, que xulo! És un... com es diu? Un ràdio Un ràdio, eso. que té... Que puc ficar el que vull. Les meves cançons Molt bé. preferides, crec. Sí. Lo del mar, puc ficar mar per relaxar-me i anar a dormir. Molt bé. I puc ficar la ràdio. Perfecte, molt bé. I superpeque, eh? Sí, I que porta auriculars? Sí, perquè si no tothom a la nit, si fico el mar... Ho sentiria tothom, no? Clar, sí, igual perquè no si volen. no potser els hi molesta ahir. Molt bé. Escolta, després si vols fem un review. De què? Un unboxing i un review. Si vols el gravem. De quan ho obris i treguis les peces i les provis i ens dius què tal. Vale. Molt bé, doncs ja som a casa i ara en Sam farà el seu primer unboxing del seu primer ràdio. Endavant, Sam. Primera vegada que el toco. I què, és finet? És agradable, la sensació? Molt bé, molt bé, molt bé. I... És satisfying? Així, mira. El truquito està en apretar aquí. No, aquí. Apretes. Obre. Llavors pots posar. I això t'ho pots posar al pantaló o a la butxaca o on vulguis. Quina més? De totes formes, ara posaré cançons. Tu em dius quines vols? Però no és la ràdio, això. Què passa? És que està... està molt alt. Tu estàs escoltant? No, ara no. Llavors, ja escoltes coses? Something. Això és la ràdio, vale? Veus que es diu 90.5? Si vas movent-te cap aquí, doncs aniràs canviant les emissores i aniràs descobrint més emissores de ràdio. So, this podcast is gonna be of ninjas, and if I don't know, if I don't remember it. Segon unboxing, ventilador. Què vols? Què et cal? No sé, a veure... 6 hores vols dir hores? Sí. Però no el trenquis abans d'estrenar. Escolta, què et sembla si fem un timelapse d'això? Vale. Sí? Vinga, va. Bueno, doncs ja tenim el ventilador funcionant. Molt bé. Oh, sí. Estupendo, fa aire. Aire, Sam? Molt bé, Sam, aquesta posició. I ja està, ja estem més fresquets. Vist que bé? Amb això ja airet per tot Mataró. Perquè el tenim a fora i estem airejant Mataró. Les meves últimes notes de segon d'ESO, Que com van ser? molt bones. Van ser good? Molt bones? No, van ser... A veure, per mi Bones, molt bones. sí. Vale? Vale. Pues que dic que les terceres ESO seran totes així. Vale, hem de creuar, Vigilem? Les meves seran així. Vigilem? Cap aquí. Les terceres ESO seran totes així. Les meves seran així. Ja ho veuràs. Ah, vale, perquè tu estàs dibuixant l'aranyeta. La telaraña de les notes. Sí. Ah, vale. Vale. Sí. I tu? Bones, vale? Llavors, com les últimes del segon de l'ESO, que han sigut les millors de tot el curs de l'ESO, De tot el curs meu, bàsic. De de tota primer i l'escola. segon... Sí, de tot el... Ah, sí. Perquè a primària no feia res. jo. Infantil no compta. Però encara que conté serien més bones les que tinc ara, de segon d'ESO. Sí. Llavors, seran així sempre. Sí, o millor. No, però això ja serà més difícil, perquè Millor, canvi tu- de you curs have to- és encara més difícil, saps? No, tens que Només vols projectar alt, carinyo, Només projectar alt. forçat sempre i ara em Perquè si direu- vols estudiar això que vols Ja estudiar, teniu que callar. has de treure bones notes. Només forçat Més sempre i millor. ara em direu que primària no compta. Més mejor. És que no compta. Tan, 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 tan. I, a més... Ens quedem a dormir.
I xan, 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 xan. I en Goku també se posa molt content i no entén res. Aquest és el Ball de la Victòria. Molt bé. Igual que en Same. No, el d'en Sam és així. El dansar és així. El dansar és així, papa. El Goku. Doncs ja estem a la Office. Aquí tenim en Sam a la seva ràdio nova, la mar de content. En Pol aquí amb el seu Remote Controller Pro de la Switch. Tenen la tele posada amb el nou Mario Party. El Jan amb la seva nova dèria, que són les navalles suïsses. I estem fent Aquesta no és la meva, la aquesta és taula. la de papa. Estem parant Estic taula. intentant tubar perquè no la trobo a ningú lloc. La meva és aquesta. Pues l'has de buscar, immediatament, No pot estar sense nom. Goku vol gran. És molt gran, oi que sí? És la més gran del món. Però mira això, no, això és escrit, espera. Què? Oh, jo també en tinc de tisoreta. Sí, bueno, tu tens tisoretes. Què? Quin relax, no? Sí, te falten unes llumetes aquí. Ai, sí, unes llumetes. Apa. Pues ja està. Ai, mira, podem veure la tele. Ja, algú està veient futbol. El Barça? No sé, què juga ara? Qui juga avui? Ens ho estem perdent, Que fort. Oh. Bueno, per què se'm veu tan clar a mi i a tu tan fosca? Perquè tu estàs blanc. I reflexes. Canviem-nos de llum. I reflexes. Ai, de llum. Canviem-nos de cadira. Ja veuràs. Ai, reflexes la llum com els vampires. Ah, exacte. Soc un vampire. Ara. Veus? Ara ets tu. És per la llum. És la llum del... Ha quedat molt millor la composició. És fantàstica, extraordinària. Bueno, doncs ja estem. Per avui, què toca ara? Relax, no? Relax. I ja està. No? Pues, adeu. I avui dormir al Hospice. L'últim cop, a les 3 de la nit, vaig haver d'anar a dormir a casa perquè el Goku estava intranquil. Sí, no li Espero da que els avui canvis. no toqui, perquè ja hem quedat que si fa el mateix, fas tu. Ah, sí. Claro, claro.